La pobresa global té rostre de dona, salaris indignes, jornades excessives, assetjaments, violència. Canviar això està a les teves mans. Posa el filtre lila. Triar comerç just i finances ètiques és triar igualtat de gènere i apoderament de les dones. Posa el filtre lila. Per la igualtat, tria comerç just.